de 2013 de 9 de desembre de transparència, accés a la informació pública. El bon govern va ser publicat en el Boletín Oficial del Estado el 10 de desembre de 2013. El títol 2 de la norma va entrar en vigor l'endemà i la resta del text tindrà plena vigència el 10 de desembre del 2014. La disposició final novena de la llei estableix que els òrgans de les comunitats autònomes i entitats locals disposaran d'un termini màxim de 2 anys per adaptar-se a les obligacions contingudes en la llei. Els objectius de la llei són incrementar la transparència en l'activitat pública, reconèixer i garantir l'accés a la informació i establir les obligacions de bon govern que hauran de complir els responsables públics. L'anomenat govern obert es basa en la transparència per involucrar a la ciutadania en la participació de tot allò que es pugui. I per fer això possible cal apostar per l'ús de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. Aquest equip de govern, i ahir ho vaig poder comprovar en la Comissió d'Urbanisme, no es caracteritza massa per la transparència, sobretot en el tema de contractació. I en aquest moment la ciutadania demana més participació en la vida pública així com una administració oberta i transparent. L'equip de govern PP-PSD no pot esperar més temps per adaptar la llei a l'organització municipal. És urgent d'aprofundir d'una vegada per totes en aquest tema. Per això cal regular integralment la matèria a través d'una ordenança. Compromís per Canvi té com a eix principal de la seva actuació el foment de la participació ciutadana, la publicitat i la transparència de l'administració, així com l'aposta ferma per l'ús de les noves tecnologies. Per tot això, fem a la cartera de Castells les preguntes següents. Quines mesures té previstes l'equip de govern per tal d'adaptar l'organització de l'Ajuntament de Castells a la llei de transparència, accés a la informació pública i bon govern? Quan començarà el procés d'adaptació i si tindrà en compte els grups de l'oposició en el procés?